Utilitza llocs web populars com LinkedIn, Indeed, Glassdoor, Monster i altres. Pots carregar el teu currículum i buscar feines específiques segons el teu perfil i habilitats. Sovint, les oportunitats laborals es comparteixen a través de connexions professionals. Algunes agències d'ocupació s'especialitzen en la col·locació de professionals en determinades indústries. Poden ajudar-te a trobar oportunitats que s'ajustin a les teves habilitats i experiència. Explora les pàgines de carreres de les empreses que t'interessen. Moltes empreses publiquen les seves ofertes de treball directament al seu lloc web. Utilitza plataformes com Twitter, Facebook i Instagram per buscar oportunitats laborals. Algunes empreses comparteixen les seves vacants a través de xarxes socials. Si acabes de graduar-te, consulta els serveis d'ocupació de la teva institució educativa. Sovint ofereixen recursos i assistència a la recerca de treball. Governs i serveis d'ocupació locals. En alguns països, els serveis governamentals ofereixen recursos i programes d'ocupació. Consulta els portals d'ocupació governamentals i els centres d'ocupació locals. Considera la possibilitat de fer voluntariat o pràctiques. A vegades, aquestes experiències es poden convertir en oportunitats de treball a llarg termini. Esdeveniments i fires d'ocupació. Assisteix a fires d'ocupació i esdeveniments de reclutament a la teva àrea. Aquests esdeveniments et donen l'oportunitat de connectar directament amb empreses i presentar el teu currículum.